tenia moltes ganes de gravar aquí, però sempre que ho he intentat això semblaven les Rambles. Avui vinc a demostrar-vos amb proves que no podeu deixar passar l'oportunitat d'apuntar-vos a un repte de l'ESI University. I encara que és un vídeo molt guai, el faig amb molta pena perquè és l'últim. Però com sempre, al lío. Com us ho demostraré? He demanat a estudiants, professorat de l'ESI University i agents que han proposat un repte que m'expliquessin la seva experiència. I és que us encantarà. Començarem escoltant l'Arnau, que parla en nom de l'Ajuntament del Prat, el qual ha proposat un repte que us he parlat en tots els meus vídeos. Des de l'Ajuntament del Prat hem col·laborat amb l'ESIU perquè pensàvem que era una gran oportunitat perquè estudiants de tota Europa poguessin ajudar a omplir de contingut i a solucionar un repte molt difícil, com és transformar una botiga d'aliments tradicional en un projecte comunitari de municipi i que ajudi a empoderar les persones. Que pensem que l'ESIU, i ha estat una constatació, ens podia ajudar a tirar endavant i a trobar solucions a un repte complex. Moltes gràcies. Com veieu, l'Ajuntament del Prat està més que satisfet, però anem a escoltar més opinions. La participació en el repte ha estat molt interessant perquè ens ha permès posar-nos a discutir un treball des de molts punts de vista amb gent que no tenia res a veure. Tot i així, el resultat ha estat molt, molt sorprenent i molt profitós. La resposta és molt rica perquè la mirada ja és rica, no? Hi ha obert vies que nosaltres no havíem pensat o maneres de pensar-les o maneres d'explicar el projecte diferents que, de fet, incorporarem, imagina't. Per no quedar-me amb opinions d'un únic repte, vaig contactar amb l'Andreu i ell em va parlar del superbloc de Covadonga. L'experiència ha estat molt positiva per diferents motius, diria. D'una banda, la pròpia metodologia de repte crec que és molt enriquidora pels professors perquè no estem acostumats a fer-ho. D'altra banda, la forma de treballar ha estat molt pràctica, molt aplicada i, a més, doncs, evidentment, treballar amb professors i alumnes de diferents països, amb diferents bagatges, etc., és, diguem-ne, una cosa enriquidora gairebé per definició. Molt bé, això és el que pensa l'Arnau, la Mònica i l'Andreu. Però els estudiants, els protagonistes reals d'aquests reptes, què en pensen? M'ha servit perquè he tingut aquesta experiència, no?, de conèixer gent nova, gent de diferents àmbits i també poder-me comunicar en anglès, perquè jo ja recordo en els meus grups hi havia gent de la UAB, però també gent d'universitats italianes, gent que estava estudiant a Alemanya, i una mica de tot. Veure diferents punts de vista, com la gent treballa, perquè també és diferent com la gent treballa fora d'aquí. M'ha agradat molt i trobo que és molt recomanable, la veritat. I inclús em plantejo tornar-ho a repetir. Doncs la meva experiència ha sigut totalment positiva en el repte. M'he après moltes coses relacionades amb el tema de l'urbanística, que ha sigut un tema sempre que m'ha interessat i que em vaig interessar a partir d'una assignatura que vaig fer a la carrera. I m'ha agradat molt perquè he pogut aprofundir en aquest tema i, a més, he pogut parlar amb persones d'altres països i poder arribar, doncs, a diferents opinions i consensos a través del diàleg i poder arribar, doncs, a transmetre idees molt interessants. I per acabar de parlar amb ells, els hi vaig voler fer una última pregunta. I si t'haguessis de quedar amb una única cosa, quina seria? El que em quedaria és amb la sorpresa que vam tenir el referent municipal i jo mateixa quan els estudiants ens van retornar la seva proposta d'acció respecte al projecte que nosaltres els vam plantejar. Aquell dia va ser molt bonic perquè vam veure que sí que havien entès, que ens estaven donant respostes i que fins i tot havien fet passos més enllà del que nosaltres encara estem. Em quedaria entre el companyerisme i les ganes d'ajudar, no? Perquè al final és això, comences amb gent que no coneixes de res, però tothom té un objectiu comú i uns interessos semblants i coneixes gent molt diferent que et pot ensenyar moltes coses i la veritat és que jo he après molt de la gent amb la que he treballat. Doncs em quedaria amb l'oportunitat de poder aprendre d'una manera menys convencional que amb la carrera normal i d'una forma en la que els estudiants participem totalment activament i hi ha un consens entre, diguem, el professor en aquesta manera i nosaltres i que se'ns escolti veritablement. I ja ho veieu, només són bones paraules, gent agraïda d'haver pogut viure aquesta experiència i amb ganes de repetir. I tu, a què esperes per formar part d'un repte de l'ESI University? Adeu. Adeu. Adeu, guapa. Abans d'acabar aquest vídeo us porto una supernotícia que us encantarà. A la UAB, els crèdits de qualsevol repte de l'ESI University es podran reconèixer al vostre expedient acadèmic, a la categoria d'activitats universitàries de cooperació, solidàries, cultural, esportives o de representació estudiantil. Això sempre i quan no hagis reconegut prèviament aquest concepte amb altres activitats. Per obtenir aquest reconeixement, només cal que ho demanis a la gestió acadèmica de la teva facultat. Com? Fent-li arribar el certificat oficial de l'ESI i el suplement al certificat que t'entregaran un
cop hagi finalitzat el teu repte. I amb aquesta supernotícia, ara sí que estic segura que no deixareu passar aquesta oportunitat. Una experiència interessant, enriquidora i sobretot útil per la vostra carrera universitària. Què més voleu? I ara sí, m'acomiado de tots vosaltres i de l'equip increïble que hi ha darrere de cada vídeo. Aquest és el final de la meva aventura per l'ESI University i espero que sigui el principi de la vostra. Fins aviat. Apaga l'ordinador. Que m'expliquessin la... Que m'expliquin, burra. Parla bé. Fer una única... Una última. Què? No sé parlar? Covid. Tinc tots els símptomes.